Hola, bonicos i boniques. Mireu, esta setmana anem a donar un passet més en les sumes i en les restes. Fins ara sempre havien sumat números dels quals un dels dos acabava en 0. Per exemple, 22 més 30, 45 més 50, val? Anem a donar un passet més. Primer vos recorde com sumàvem. Mireu, per exemple, recordeu que per a sumar sempre anàvem cap avant i cap avall. Si volien sumar a 33 li volien sumar 3, comptàvem 1, 2 i 3. Si volien sumar a 33 li volien sumar 40, fèiem 10, 20, 30 i 40. Però quan baixàvem, recordeu que anàvem de 10 en 10, val? Pues ara veureu que xulo. Anem a ajuntar les dues coses. Agar la meva supergoma i anem a fer el primer exemple. Anem a fer 24 més 35, la primera suma que tenim, val? Podeu agafar el número que vulgueu, el 24 o el 35, jo vaig agarrar el 24, que està primer, val? Li he de sumar 35, me fico damunt del 24. He de sumar 3 desenes i 5 unitats. Vaig a sumar primer les desenes, que vos les fico en rotxet. 10, 20 i 30, ja tinc les desenes, i ara li vaig a sumar les unitats que vos les fique en blavet. Són 5, 1, 2, 3, 4 i 5. I el número que arribeu és el resultat. 24 més 35 són 59. Què haguera passat si ho haguera fet al revés, començant del 35 i per les unitats? Per exemple, me'n vaig al 35, val? Recordeu que el primer número no el contem. Abans no hem marcat el 24. I ara no vaig a marcar el 35. A 35 li tinc que sumar 24. 4 unitats. 1, 2, 3 i 4. I quantes desenes té 24? 2. Aleshores he de baixar 2. 1 i 2. Com vegeu arriba al mateix lloc. Dona igual que comence per un número que per l'altre. En la suma sí que dona igual, val? Anem a fer el següent exemple. Mireu que així se m'ha colat uno. 45 més 52. Vaig a començar per el 45. Me'n vaig al 45, que està així, i li he de sumar 52. 5 desenes i 2 unitats. Anem amb les desenes. 1, 2, 3, 4 i 5. Ja li hem sumat 5 desenes i ara li sume les 2 unitats. 1 i 2. Ja m'ha arribat. 45 més 52 són 97. Que és fàcil, fent-ho així. Primer practiqueu un poquet a la taula i després podeu fer-ho ja sense la taula. I anem a fer l'últim exemple. 6 més 32. Podeu agarrar també el número que vulgueu, val? Començar per el 6 o per el 32. Vaig a començar per el 6. Li vaig a sumar 32, que són 3 desenes, 1, 2 i 3, més 2 unitats. 1 i 2. 6 més 32 o 32 més 6 són 38. Bé, doncs espero que amb aquest xicotet vídeo és que heu après una altra forma de sumar. El que vos dic, primer practiqueu a la taula i després podeu fer-ho pensant, podeu inventar-se sumes, inventar-se problemes i anar fent diferents operacions. Veureu com en seguida ho teniu aconseguit. Vinga, ens veiem prompte.